Bon dia, estem amb Josep Lluís Álvarez, president de l'Associació de Veïns del Centre, al seu local. Bon dia, Josep Lluís. Hola, bon dia. En primer lloc, donar-li les gràcies per concedir-nos aquesta entrevista a esplugas.com i en segon lloc, preguntar-li a veure el seu trajecte, el seu recorregut, quan va agafar l'associació, quan se't porta, etc. Doncs mira, aproximadament fa uns 4 anys que hem agafat l'associació de veïns. L'associació de veïns és molt antiga, potser té uns 20 anys, però per diferents motius la presidenta que ho portava fins a llavors no podia, no tenia temps, Lídia Ibáñez, que està més ficada en política, i feia anys que no es feia absolutament res. Llavors vam parlar amb ella de seguida es va posar a col·laborar amb nosaltres i ens ha fet el traspàs de l'associació. Llavors, en principi, es va fer una assemblea, va sortir la Junta per majoria absoluta, em sembla que va haver-hi una abstenció només, i des de llavors estem treballant i estem molt contents del que hem fet perquè el barri Centre, com a barri associatiu, és més difícil que altres barris, crec jo, perquè és gent de tota la vida d'Esplugues i és més difícil, però en tenim, em sembla que avui, a dia d'avui, em sembla que són uns 165-170 socis, de la qual estem molt contents, i Déu-n'hi-do les activitats que fem. O sigui que això, fa uns 4 anys que soc president. I ara mateix, quant de temps teniu de mandat fins la pròxima... L'any que ve. Ara hem fet la Junta el dia 19 de desembre, s'ha fet l'assemblea de socis, tocava canviar el secretari i un vocal. El president i vicepresident es va fer l'any passat, no hi havia cap proposta de ningú, llavors el secretari ho deixa per motius de feina i perquè creu ell que ho ha de deixar perquè porta molts anys ja, continuarà col·laborant amb nosaltres per tot el que faci falta, però com a secretari ho vol deixar. Llavors tenim tres persones noves que entraran a formar part de l'equip de la Junta. Es van presentar ja el dia de l'assemblea i l'any que ve tocarà, quan fem l'assemblea, tocarà el president i un altre vocal. Cada any es renoven 2 càrrecs. Si hi ha qui es presenti, bé, si no hi ha qui es presenti, i nosaltres volem continuem si l'assemblea ho aprova. Doncs Josep Lluís, si li sembla bé, donarem una volta pel barri, al barri del Centre, i comentarem els aspectes més importants del barri. Molt bé, estupendo. Comencem. Vinga. Comencem el recorregut pel barri del Centre. Hem visitat 2 carrers, el carrer Sant Francesc Xavier i el carrer Eduard Tordrà. Senyor Josep Lluís, què podem dir d'aquests 2 carrers? Són 2 d'aquells carrers que jo deia que tampoc sense estar molt malament, s'està com fa 20-25 anys. Les aceres, com podeu comprovar, són estretes, a part tenen postes. És un dels pocs carrer Eduard Tordrà que no té arbres, com el carrer, i penso que necessitaria fer una remodelació. No m'atreveixo quina, perquè això s'hauria de parlar amb els tècnics de l'Ajuntament i amb els veïns. Si fas una remodelació posant el carrer més estret i fent les aceres més amples, potser treus aparcament i la gent protesta, perquè l'aparcament... Esplugues és l'únic barri d'Esplugues, del centre, que no té cap zona d'aparcament. Cap zona. A la Plana n'hi ha la plaça Catalunya, allà baix n'hi ha un altre puesto, al Gall, a tot arreu hi ha aparcaments. A Esplugues no tenim cap. S'havia parlat al centre, s'havia parlat que farien un aparcament subterrani sota la plaça del Pou de Fèlix, la plaça Vermella, però no sé per què no s'ha fet i no tenim aparcament aquí. I heu rebut queixes, demandes sobre aquests 2 carrers? Hi ha l'associació, veïns que s'han queixat, del tema aparcaments, de voreres... Sí, em sembla que hi ha un veí que s'ha queixat a l'Ajuntament. Nosaltres hem fet una carta, no queixant-se, sinó dient que, per favor, quan hi hagi possibilitats i el tema econòmic millori, fer una actuació, no sé com, però fer una actuació amb aquests carrers. Ara anirem a un altre, el carrer Isidre Martí, que és un carrer molt ample, hi ha l'ambulatori i ja veureu que allà l'acera està pitjor que aquí. Continuem, estem al carrer Isidre Martí, confluència amb l'ambulatori Lluís Millet, tots els punts també molt importants al barri del Centre.
I Sant Lluís, què podem dir d'aquest carrer i de la situació actual de l'ambulatori? El temes de retalls, de sanitat, etc. Bueno, jo, com us he ensenyat ara, aquest carrer Isidre Martí és un carrer important, Esplugues és un carrer molt ample, molt maco, però jo he vist que la cera no està massa bé. Aquí passa molta gent gran que ve a l'ambulatori. Hem parlat ja amb la policia local per sortir de la rampa de l'ambulatori i fer un pas cebre, un pas de peatons, de vianants, que no tinguin que donar la volta per allà, però, bueno, el mateix de sempre. Estem en moments difícils, en moments de situació econòmica no gaire bona, i esperarem que la situació millori. Ens han promès que quan la cosa canvi, és una cosa prioritària. A l'ambulatori, aviam, jo potser hi ha gent que potser em criticarà per dir això, però jo crec que hi ha algunes retallades que s'havien de fer. Tindre un ambulatori amb un metge, amb una infermera, amb un auxiliar, tota una nit perquè potser passin 2 o 3 persones, i jo t'explicaré el meu cas. Fa un any i mig la meva dona va caure a casa, es va treure el braç del lloc, del puesto. Quan la vam poder aixecar entre el meu fill i jo, venim a l'ambulatori, i després d'estar mitja hora o 3/4 esperant, clar, com és lògic, no li van poder fer res. Ens van dir, miri, agafi i baixi a la Creu Roja d'Hospitalet, que allà li arreglaran, perquè aquí no poden fer res. No poden fer ni una radiografia, no poden fer absolutament res. Llavors, no em passarà més, no? Una altra vegada que em passi una cosa així ja m'aniré directament al Broggi o a la Creu Roja. Llavors jo entenc que es faci alguna retallada ara. També entenc la gent que protesta, perquè jo crec que la sanitat, la cultura i la seguretat seria l'últim en retallar. És el futur del país. Doncs molt bé, continuem. Doncs mentre caminàvem de la residència Vili Jové fins aquí, fins al carrer Dual Toldrà i Vicenç Font, exactament, comentaven el tema de la implantació de la zona verda al barri del centre. Va ser un dels primers barris en implantar-se, si no recordem malament, d'aquí fa un parell d'anys o així. Com ho veu vist, això, els veïns, vosaltres? La zona verda es va implantar fa 2 anys. Amb l'Ajuntament vam pactar que fos fer una zona verda en pràctiques, de prova, una prova d'un any. Si a l'any no anava bé, doncs que intentaria millorar-la o canviar-la. Primer va haver-hi moltes protestes de molts veïns, però parlant amb el veïnat, la gent, al explicar-li com anava, ho va entendre perfectament, i ara m'han vingut alguns donant-me la raó i dient-me que estan molt contents en la zona verda, que sempre es troba aparcament molt a prop de casa, que els residents per €1 a la setmana poden aparcar 7 dies per €1, que no és cap dispendi, són 4 € al mes, i que abans era impossible aparcar i ara per €1 a la setmana poden aparcar. O sigui que la gent ho ha trobat positivament. Ha respost bé, no? Estem esperant que l'Ajuntament ens cridi, ja han passat 2 anys, no un any sinó 2, per millorar alguna zona, alguna actuació a la zona verda, que jo penso que es pot millorar. Sempre anant, diguéssim, per millorar també els veïns, el veïnat, el resident, el que aparca a la zona verda, que tingui més oportunitats per aparcar a la zona verda. Sembla que per les botigues va molt bé també, que hi hagi un moviment de cotxes, tant zona verda com zona blava, i nosaltres i els veïns, que és l'important, estan contents. Molt bé. Álvarez, estem al carrer Jacint Verdaguer, un dels carrers més històrics, amb més història del barri del centre. És un carrer, jo crec que a part d'històric, és el carrer més identitari d'Esplugues. És el carrer que tothom coneix, no com a Cinto Verdaguer, sinó com el carrer de l'Avenç. Tothom que parles és el carrer de l'Avenç. Per mi és un carrer molt familiar, molt de la identitat del poble i del barri centre. Com veieu, totes les casetes com a màxim tenen 2 plantes, n'hi ha moltes encara d'una planta, i per mi, encara que jo no vic al carrer de l'Avenç, que Àngel Guimerà,
és un dels carrers macos d'Esplugues. Aquí antigament, als anys 60, sembla que va acabar el 65-67, es feien catifes pel corpus i passava la professor del corpus d'aquella època. Era molt maco i ara s'ha recuperat. Fa un any hem recuperat aquesta tradició. A la tradició ara li diem flors al carrer, amb una colla de veïns del barri, no del barri, del carrer de l'Avenç, amb la qual jo col·laboro encantat de la vida, i s'ha fet una vegada, l'any passat es va fer flors al carrer, i ja estem preparant l'edició de l'any que ve, que em sembla que serà el 4 i el 5, no recordo ben bé, o el 5 i el 6 de maig. I estem ja treballant, perquè clar, tot això, encara que sembla molt poca cosa, però necessita molta dedicació, molta preparació, no comptem en gaire cèntims, i llavors hem fet un calendari, no us ho havia comentat, ara us ho comento, un calendari amb fotos des de l'any 62, sembla que és la més antiga, fins a fa poc, fins a l'actualitat. Llavors aquest calendari es ven a les botigues del carrer de l'Avenç. Jo en tinc algun encara per vendre, però molt pocs, però es tornarà a reeditar si la comanda ho sol·licita. Si la gent ho sol·licita, tornarem a reeditar. Molt bé. Ens trobem davant del Centre Cultural d'Avent, història viva del poble, no del barri només del centre, sinó història viva del poble d'Esplugues. Què podem dir, Álvarez, d'aquest tema? Aviam, abans de parlar del Centre Cultural de l'Avenç, ens ha deixat abans comentar que al carrer de l'Avenç és molt important també el sopar de germanor que es fa per la festa de Sant Mateu. Normalment es fa al voltant del dia 11-12 de setembre i portem 25-26 anys ja fent-lo. I és una cosa molt important, és un acte molt important que allà el poble compta. Aquest any em sembla que hi havia 160 persones. Col·laboro també en fer el que puc, ajudo a tot el que puc, i les que porten el tema són la gent residents al carrer de l'Avenç. I en això, parlar de l'entitat del centre cultural és una referència al barri, al poble i a tot arreu. L'Avenç s'entén de tota la vida. L'Avenç, no sé, amb els anys que porta més de 100 anys, és on antigament, que no hi havia la televisió ni hi havia res, veníem tots a l'Avenç a jugar ping-pong, a jugar a billar, i a ballar, i a fer teatre, i a fer de tot. L'Avenç ha sigut el club social per excel·lència d'Esplugues. Esperem que ho sigui durant molts anys. Jo estic per l'Avenç i aposto per l'Avenç. Aquí encoratjo el Sergi, que és el president de l'Avenç avui en dia, i que ho està fent molt bé i que tiri endavant amb totes les obres que s'han fet de millora. Sí, s'han fet moltes obres de millora, ascensors, es pot anar a tot arreu ja sense cap obstàcul amb cadira de rodes. Els lavabos ara són uns lavabos decents, que fins ara no ho eren. En fi, s'ha millorat molt a l'Avenç i jo estic encantat de la millora de l'Avenç. Sí, molt, molt. D'acord. Hem continuat passejant amb el senyor Álvarez pel carrer Església, hem vist el Museu de Can Tintorer i estem davant del poliesportiu municipal Les Moreres, una de les apostes més importants, possiblement, que hagi fet l'Ajuntament i el poble d'Esplugues en aquests darrers anys. Bueno, què podem dir, Álvarez? Aquest carrer que hem passat ara de l'Avenç, de l'Església, és també un altre carrer de molta identitat i molt maco del centre d'Esplugues. Ara estem a la cantonada on hi ha les Moreres, com bé has dit, i el convent de Montsió. Ara em preguntava si hi havia encara monges, dic que sí, que hi ha encara 8 o 10 monges d'edat molt avançada i que és una peça importantíssima pel poble d'Esplugues. Llavors, el poliesportiu de les Moreres, que veig que setmana a setmana i dia a dia va canviant, ja té la façana més coberta. Aviam, el terreny ja estava aquí i és el que hi ha. Hi ha gent que es queixa de que és un mastodonte davant d'un carrer molt estret. Aviam, si volíem un carrer, si volíem un poliesportiu per fer competició, per fer
esport, però esport oficial, no esport per jugar 4 persones aquí, l'esport oficial s'havia de fer com està, vull dir. Llavors, home, jo crec que quan s'arregli, es tregui tota aquesta valla que cobreix el Zera, no fa maco, perquè maco no fa, però tampoc serà tant com altra gent diuen. Quan s'acostumem, bueno, serà maco i ja està. I el carrer de l'Església, que és allà dalt, ell sol és un monument. Aquest carrer, amb la masia que té per aquí, 2 masies molt importants, l'església al final, que té més de 940 anys, i bueno, és una zona molt maca del poble també, de la qual estem molt orgullosos, i que es faci aquesta actuació aquí de les Moreres, com hem vist abans també Can Tintorer, jo els hi comentava que és una actuació molt, molt maca de l'Ajuntament, el recuperar aquesta torre, aquest edifici pel poble, és un museu de Can Tintorer, i vull dir, és una zona d'esbarxo també, fan un festival cada any de jazz, a l'estiu, al mes de juliol, i bueno, és una zona molt agradable. Ara es farà no sé com es diu, els Reis, la cavalgada, bueno, es comencen aquí, fan un campament, és on dibuixen els nens durant 3 o 4 dies, molt important, molt maco també, i és una zona molt maca, molt maco. Estem a la zona, ja no és ben bé el centre, però continua sent centre, però és molt important per tot el centre d'Esplugues. Doncs, senyor Josep Lluís Álvarez, moltíssimes gràcies per la seva disponibilitat, per atendre'ns a esplugues.com, i no podem dir res més. Gràcies a vosaltres, esteu fent una bona tasca, i continueu així, perquè tot això és per bé del poble. Exactament. Gràcies.